A UPF Solidària col·laborem des del 2007 en el desenvolupament de projectes de cooperació i solidaritat arreu del món. En aquests anys hem donat suport a prop de 120 projectes i hem atorgat ajuts per valor de més de 500.000 euros. La tasca a fer és ingent i necessitem que la comunitat universitària s'assumi a la iniciativa. La teva aportació serà la llavor de nous projectes, com els de l'Agustí i la Marta. Acció Solidària Logística fa anys que treballem amb la UPF i amb aquests fondos estem treballant en projectes aquest any al Nepal, amb la rehabilitació d'un hospital ortopèdic i amb enviament de material de primera necessitat als malalts de l'hospital. Gràcies a UPF Solidària, Open Arms podem continuar treballant per tal d'assolir els nostres objectius. Formar part d'UPF Solidària és molt fàcil. La universitat posa diverses maneres de poder-hi col·laborar. Com pots col·laborar? Bé, si ets un estudiant, pots clicar a la casella per tal de col·laborar amb UPF Solidària a l'hora de fer la teva matrícula. En cas de ser treballador de la Pompeu, pots fer aportacions a través de la teva nòmina i en cas de voler fer una aportació puntual, pots fer-ho a través de UPFAM. Hem rebut ajuda de UPF Solidària des del començament i cal dir que estem molt, molt agraïts. Amb pocs diners d'aquí es poden fer moltes coses allà. L'ajuda que nosaltres donem en aquestes comunitats és molt petita comparat amb l'efecte que té amb ells. Animem a tothom que pugui seguir col·laborant perquè les ONGs ens fan falta. La suma de moltes petites aportacions és una de gran. Gràcies per tot. Contacta amb upfsolidaria@upf.edu i t'explicarem com fer la teva aportació. Tu fas el que som. Som UPF Solidària.